Uy, Santi. Mañana y acaba de llegar ahora. Es que aquí está no estaba feliz. Sí, me va a caer la cabeza al final. Ya, pues se fue segunda estaba feliz. Me va a caer la cabeza la vez, tío. Nen, vigila. Vigila. Calla, cony. Oh. Escolta, Pol. Pol, avui t'atreviries a tornar a pujar els toros? Sí, sí. Sí. Pagues tu, pujo. Si pago jo, si pago jo, puges. Si puges amb nosaltres, pugem. Vale. Vale, ja pujaré amb vosaltres. Et vaig trobar al centre. Vinga, Santi! Jo amb vosaltres ja pujaré, no us preocupeu, ja em pujaré els toros. No, a veure si vull caure. Però per què ho dius això, que si, puja, de que si pago jo, pugeu vosaltres? Sí, home, i un borrall? I un borrall que fotré una cosa així jo. Negrín, joder! Bona, Augusto, bona! Molt bé! Crida més, que no em senten. Calla! Joder! No em sentim. Sergi, no em sentim. Per què no te calles? Ah, sí, no tinc una carta i raó. No, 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 Cony, cony. Com una d'escola, que la d'aquí fora, no? Ai, no ho sé, no ho sé, no ho sé. Per a l'escola, l'Oriol. Anar-te a buscar una pilota que no veies, tu. No veies, tia. Todos a buscar el balón. Vinga, vinga, vinga. Todos a buscar la pelota. Va a ser de classe, va, niño. Solté! Gràcies. Uno, si gaire, suelta la mala. Ha de ser com un feliç. Tu, escolta, vale ja, eh? Et denunciaria per dret d'imatge. No, no pots fer això. No pots. Sí que es pot, però amb mi no pots. Amb mi no pots. Amb mi no pots fer, saps? Que a mi no pots fer una cosa aquesta, denunciar-me pels vídeos. Mira, mira. Ay, va, hostia. Tía, cabrón. Vete, grita. ¡Va! ¡Venga! ¡Som-hi! ¡Foteu-li canya! ¿Quién es? No juega. ¿Estás jugando el pequeño?